ciutadana significa l'exercici de la meva sobirania, de la meva llibertat, del meu sentit de la justícia. Per tant, votar avui significava tot això i per això he votat. Poder explicar això als ciutadans de Catalunya un moment tan significatiu en la història, no vull dir històric, perquè serà històric només si s'arriba a l'estació final. I per tant, avui és un pas més, una porta que s'obre perquè els ciutadans han decidit que sí, que malgrat totes les prohibicions, intimidacions, limitacions que ha posat l'estat espanyol, han sortit al carrer de manera pacífica, voluntària, i han dit sí, nosaltres votem. I poder explicar això als ciutadans del teu país, el país que estimes i en el qual treballes, doncs segurament és un dels moments més feliços de la meva vida professional. El 10 de novembre del 2014 és el dia que és realment important. Aquí cal veure què fan les forces polítiques en el Parlament, que comparteixen, evidentment, un objectiu, que és que el país pugui expressar de manera legal absolutament i, per tant, amb totes les garanties, la seva voluntat sobre el futur polític, aquesta és una, i l'altra és quin és el full de ruta i el calendari que comparteixen, perquè no tots els partits, Convergència, Unió, Esquerra Republicana, Iniciativa, Esquerra Unida i Alternativa, la CUP, defensen calendaris i fulls de ruta diferent, i aquí cal veure si són capaços de seure's a aconseguir un acord de mínims, anar a les eleccions com cadascú vulgui, perquè tots ells tenen motxilles i històries molt diferents, ideologies diferents i models de país diferents, per tant són molt lliures d'anar-hi per separat, però en qualsevol cas el que no poden fer, la línia vermella que tenen, és que la mobilització ciutadana el que ha demostrat és la cohesió social. Si ells trenquen aquest esperit de cohesió que ha demostrat la societat catalana durant aquests 4 anys de mobilitzacions continuades, estaran trencant una de les senyals més importants d'identitat d'aquest procés, que és que la base social, el que vol és que tot el que s'aconsegueixi a partir d'ara sigui en l'esperit de la unitat política, malgrat la discrepància. Això no vol dir que tots hagin de combregar els uns amb els altres, senzillament vol dir que un ha de ser prou generós per cedir una mica per aconseguir arribar a l'estació final. Uns tenen més pressa, els altres tenen menys pressa, uns tenen més història, uns tenen casos de corrupció damunt la taula, els altres no li tenen, uns tenen problemes amb les seves bases, tenen les bases dividides perquè uns són favorables a la independència, el cas d'Iniciativa, i d'altres no. Unió clarament és no independentista, una part d'Unió Democràtica. Les bases de Convergència Democràtica s'han tornat independentistes, algunes ja ho eren, però d'altres s'hi han radicalitzat. Per tant, caldrà veure quina habilitat política tenen els seus líders socials ara per poder empènyer la classe política a que no trenqui l'esperit d'unitat que ha presidit aquest procés. La societat civil li va demanar a Mas, volem votar abans de 3 mesos, va dir Carme Forcadell de l'Assemblea Nacional Catalana i Òmnium Cultural, però quin sentit té convocar unes eleccions si totes les forces polítiques que han liderat aquest procés ara no són capaços de tirar endavant un projecte conjunt sense trencar la unitat? I aquest és el repte polític que afronten ara els partits. Convergència Democràtica de Catalunya ha de saber que les enquestes li diuen que perdrà aquestes eleccions, que les guanyarà Esquerra Republicana. Està disposat a perdre-les? Està disposat a anar-hi en solitari, a no tenir la companyia d'Esquerra Republicana? Aquest és un primer pas. Esquerra Republicana clarament no veu molts espais per fer una llista conjunta sense trair-se a si mateixa, sense trair la seva pròpia història i els seus propis objectius. Tots els partits són molt lliures de concórrer independentment a les urnes. Ara bé, tots ells tenen l'obligació moral de posar-se d'acord en uns mínims perquè un cop s'hagin celebrat aquestes eleccions, el full de ruta conjunt que executin respecti aquesta unitat social que els ha dut en el moment on estem. Jo no crec que hi hagi una llista unitària, no ho crec, hauria de passar un miracle perquè s'han trencat s'han obert algunes ferides que jo crec que són difícils que es tanquin abans d'unes eleccions. No crec en l'oportunitat de convocar immediatament unes eleccions al Parlament de Catalunya. A cap partit no li convé, perquè tots tenen el fantasma de Podem, de Guanyem, dels petits partits que poden sorgir en el Parlament de Catalunya, i tots ells estan espantats per perdre la identitat de la seva pròpia ideologia si fan un pas amb socis que no desitgen. Per tant, aquest ritme de negociació política jo crec que a tots els convé que sigui lent, que sigui reflexiu i que no sigui de trencadissa.
Quan haurien de ser aquestes eleccions? Clar, el termini s'estreny, perquè tenim unes municipals. A Esquerra Republicana li convé, i molt, que se celebrin aquestes eleccions municipals, perquè el predomini d'Esquerra Republicana en els municipis pot ser molt important en relació a la resta de forces polítiques. I per tant, això li marcaria un horitzó. A Convergència Democràtica les enquestes no li són favorables, per tant, voldria anticipar-les tant com per rebre una patacada a les urnes? Potser no. I alhora tenim les generals, les de novembre del 2015, les Corts Espanyoles. Aquestes eleccions poden marcar un canvi que faci més flexible el paper de negociació d'una Catalunya que vol ser estat amb una Espanya de la qual t'has de separar. Per tant, pot ser que tots els partits els convingui a endarrerir aquestes eleccions i es posin d'acord amb que ara potser no és el moment de precipitar aquests cicles electorals. Per tant, veurem què fa Artur Mas, que és l'únic que té la potestat de convocar-les, i si finalment és capaç de convocar unes eleccions on ell probablement acabi encapçalant una llista i no amb Esquerra Republicana, sinó en solitari.